de què estàs llegint? Jo també porto algun llibre per llegir. Mira, aquest llibre es diu Rovelló. Va d'un gos que es diu Rovelló i que vol aprendre a ensumar. I gràcies al seu amic, la seva mestra, Can Puig, aprèn a ensumar. És molt curt, però molt divertit i a mi em va agradar molt. Però el que més m'ha agradat d'aquest llibre ha sigut Caniu, que vol dir que ets el més petit de la família. Després aquí porto un que es diu Cecília Van Helsing. És una noia que vol anar cap a casa del seu oncle Bill, però el pont està tancat i van anar cap a un poble on hi havia un llaurador de llauradars i després van descobrir que era el monstre que hi havia al llac que va trencar el mateix pont. La paraula que més m'ha agradat d'aquest llibre ha sigut Ensenyeu-nos-el, i és un llibre molt emocionant, divertit. A mi m'ha encantat i l'he llegit moltes vegades. El meu últim llibre i el meu preferit ha sigut El Basil, el ratón superdetective. Aquest llibre va d'una noia que s'acosta al seu pare, que és un que treballa amb joguines. Va al ratón detective perquè descobreix qui és i al final descobreixen que va ser l'arxenemic del ratón, del detective, que es diu Ratignan, perquè volia construir una reina de joguet perquè quan la reina se jubilés i quan digués a la persona la reina de joguet digués el seu joc. I aquest llibre és emocionant, divertit, no sé com descriure-lo, però a mi m'ha encantat, l'he llegit moltes vegades, per a mi és el millor. I la paraula? La paraula ha sigut consorte, vol dir que ets el príncep que hi ha al costat. Bueno, i no t'he dit el meu nom, no? El meu nom és Roger. I el teu quin és? Vale. Bueno, que me'n tinc d'anar, que la meva mare m'està cridant. Que vagi bé.